És un dels pòrtics on s'instal·laran els radars de tram que controlaran la velocitat del trànsit de la C-17 entre Aiguafreda i Tagamanent en els dos sentits. De moment ja hi ha col·locades aquestes estructures a l'espera de situar-hi els sistemes de vigilància. A la banda sud, el pòrtic s'ha instal·lat al quilòmetre 38, just després de la gasolinera Petrocat o de les naus de l'antiga empresa Leiro. Per la banda nord, l'estructura està a l'entorn del quilòmetre 42 a l'autovia, passat l'enllaç sud d'Aiguafreda i Sant Martí de Centelles. De fet, està molt a prop del radar fix que ja hi ha en funcionament i que es desmuntarà quan es posi en marxa el radar de tram. Aquests radars vigilaran un tram d'uns 4 quilòmetres on sovint hi ha accidents. A la majoria de la via, la velocitat està limitada a 80 km per hora, però hi ha algun punt on també es pot circular a 100 km per hora. El sistema encara no té data de posada en marxa.